Torna l'Audi Padel Series amb més força que mai. Entra ja al nostre portal web i inscriu-te als tornejos de l'Audi Padel Series i viu l'esport com mai. L'exconseller de la Generalitat, Jordi Turull, va participar aquest dilluns a Tortosa en la concentració setmanal per la llibertat dels catalans i catalanes represaliats i exiliats a la plaça Alfons XII. Turull va explicar que volia assistir a la trobada per tal de donar les gràcies pel suport rebut setmana rere setmana mentre eren a la presó, però també per refermar el compromís per continuar treballant per aconseguir la independència de Catalunya. Ara són aquelles ganes de, tant com et permet el temps, doncs poder anar per tot arreu d'aquestes persones tan persistents que no han parat, que hi són i que hi seran, doncs a donar les gràcies, a refermar el compromís. És a dir, nosaltres hem sortit de la presó, però a diferència del que volia el Suprem, que demanéssim perdó, que renunciéssim de manera fàctica als nostres ideals de la independència de Catalunya i que diguéssim que no ho tornaríem a fer, doncs justament la gent aquesta, que plaça rere plaça i setmana rere setmana s'han anat trobant, ens ha donat la força i el coratge per dir, escolti, ni demanem perdó, perquè un demòcrata no demana mai perdó per posar les urnes, ni evidentment renunciem a la independència de Catalunya, sinó que ens sortim encara amb més ganes i més convençuts, i evidentment que el que volem és fer-ho de la manera millor per poder culminar el que vàrem votar i decidir l'1 d'octubre. I per tant, la trobada d'avui és això, sobretot gratitud i compromís cap a les persones que, de manera anònima, però que hi han estat, hi han estat, no? Com cada setmana, des del balcó va tornar a sonar el saxo de Joaquim Vilagrassa, interpretant el cant dels ocells. La concentració va acabar amb crits demanant la independència.